Aquesta és la darrera samarreta d'un aplec dels Porcs. Va ser fa 2 anys, el 2005. Es va celebrar a Morella. I després d'una absència de 2 anys, torna a la festa comarcal per excel·lència. Començarà demà, a 5 Torres. I el poble ja està preparat per afrontar-la. Reviscolem! La 29a edició de l'aplec dels Porcs té com a seu a 5 Torres. I quasi tot el poble s'ha volcat en la preparació. La comissió organitzadora comptarà amb la col·laboració de més de 300 veïns, que per torns s'encarregaran de que tot surti com s'ha pensat. L'organització ha previst una ampla zona per deixar els vehicles i bancals suficients per a que puguin muntar-se totes les tendes de campanya que apleguen a 5 Torres. Per altra banda, la comissió de l'aplec ha signat un conveni amb la Creu Roja per a tenir cobert l'apartat sanitari. L'aplec va néixer l'any 1978 a la Todolella, sent la primera trobada de gent jove que, a més de reivindicar, volien fer festa i compartir les seves vivències sota la mirada de les autoritats del poble. L'esdeveniment continua i propicia que cada any, d'una forma tradicional, l'última setmana de juliol, un poble sigui escenari d'una trobada política, festiva i, per damunt de tot, comarcal. Per primera vegada des de la seva creació, el passat any no va haver-hi aplec, però enguany, en l'impuls dels joves de 5 Torres, l'aplec reviscola. Continua el curs d'estiu de la Jaume I dedicat a la informació en la televisió. L'informació com a negoci, l'informació i la política i l'agenda degradada dels informatius han estat els temes abordats avui en el curs d'estiu, que tracta de les perversions del periodisme audiovisuals. Demà està prevista la participació de Víctor Amela, periodista forcallà que treballa a La Vanguardia, i de Fernando Delgado, escriptor que col·labora actualment amb la cadena SER. Programa especial per a celebrar l'edició número 25 del Festival de Música de Morella. El Festival Internacional de Música va néixer fa 25 anys per a cridar l'atenció sobre una joia que necessitava ser restaurada, l'orgue barroc de Turull, que es guarda a l'Arxiu Prestral. L'orgue, baix la direcció de Ricardo Miravet, va poder ser restaurat i el festival ha continuat oferint cada agost concerts que es porten virtuosos d'arreu del món. L'orgue continua sent el protagonista, però també les veus, els cors i d'altres conjunts instrumentals passen per Morella cada agost, convidats per el mestre Ricardo Miravet. El Camí visita Vilafranca. L'associació cultural El Camí va poder conèixer millor la història i el patrimoni que guarda Vilafranca. El dimarts visitaven Ares, on també han col·laborat amb l'Ajuntament en el programa cultural Naturares. Avui es porta el destí dels caminants, que poble a poble van afegint més gent al seu pas. Ha començat l'adequació de les àrees recreatives del Parc Natural de la Tinença. El Mas de Bois o les Ombries de Benifassà estan sent habilitades per acollir en garanties als visitants, que espera aquest espai natural protegit. A més, està senyalitzant els senders inclosos en la xarxa valenciana de camins. Els coloms s'han convertit en un problema per a Vilafranca. No és el primer lloc on l'augment de coloms o altres aus com els corbs provoquen problemes. Els residus d'aquests pardals, dels quals el creixement s'està desbordant, causen maleses al patrimoni, brutícia i d'altres mal de caps que l'Ajuntament de Vilafranca vol abordar per tal d'eliminar. És dijous 26 de juliol. En uns segons s'inicia el nostre estiu. Hola, què tal? Molt bona nit. Benvinguts al nostre estiu. Des del passat dissabte, el camí està recorrent diferents poblacions de les comarques nord. Ahir van ser rebuts a Vilafranca i avui visitaran Portell. Els membres del col·lectiu, que pretén ajuntar caminants de diferents pobles de parla catalana, no pare de créixer a mesura que van visitant etapes de la ruta. L'associació cultural El Camí ha arribat en les darreres hores a la nostra comarca, amb l'objectiu de recórrer a peu diverses etapes entre els pobles de les comarques dels Porcs i l'Alt Maestrat. Des del passat dia 21 fins al 31 de juliol, recorreran el camí entre les poblacions de Benassal i Morella, passant per Albocàsser, Tírig, Catí, Ares, Vilafranca, Portell, 5 Torres i Forcall. El cap de setmana estaran a 5 Torres, amb motiu de la 29a edició de l'Aplec dels Porcs. El camí naix de la voluntat d'establir i assenyalitzar un recorregut essencialment cultural per totes les terres de parla catalana, que puga permetre a tothom que l'emprengui visitar i conèixer millor la nostra terra. És un projecte apartidista que té tot el país i tota la seva gent com a protagonistes i beneficiaris, a més dels visitants d'altres països. En la jornada d'ahir, el camí va arribar fins a Vilafranca, procedent d'Ares, amb una etapa d'uns 12 quilòmetres.
A la plaça d'en Blasc van ser rebuts per l'alcalde de Vilafranca, Òscar Tena, i pel regidor de Cultura, Víctor Tena, acompanyats pels regidors Carlos Colom i Sílvia Colom. Després d'unes paraules de benvinguda, els 25 caminants van ser convidats per part del consistori a una visita guiada pel casc antic de la població, que es va celebrar a les 5 de la vesprada per part del tècnic de turisme Guillem Montferrer. Els membres del camí van poder visitar l'església, l'antic ajuntament i el Museu de la Pedra en Sec, passant pels carrers més emblemàtics de Vilafranca. Mitjançant l'àmplia explicació de Guillem Montferrer, els visitants van poder conèixer molt millor Vilafranca, ja que un dels seus objectius és intentar visitar tots els pobles pels que passen i aprendre una miqueta més de la seva història. El camí realitza rutes diferents per totes les zones dels països de parla catalana i enguany està sent realitzat per un grup de 25 persones provenents de llocs com Girona, Barcelona, València, Alcoi, Castelló o fins i tot pobles de la nostra zona com són Ares i Benassal. Com veuen, aquesta ruta encara li queden moltes parades per la nostra comarca. La darrera serà Morella, on a més de poder gaudir de la seva monumentalitat, també gaudiran de l'edició número 25 del Festival Internacional de Música, que començarà el proper diumenge i s'ha presentat aquell migdia. Morella acollirà un any més el Festival Internacional de Música en la seva 25a edició. Avui s'han presentat a l'Ajuntament de Morella totes les activitats programades per a una setmana plena de música instrumental. Aquestes coses són fàcils en un moment determinat començar-les. Hi ha molts de festivals que comencen, molts, inclús amb molt més suport econòmic este, que comencen, però al cap d'uns anys moren, perquè és molt difícil mantenir la continuïtat. I este festival, a més, té una altra característica que és fonamental, no? I que ha imbuït sempre el pensament musical i cultural de Ricardo Mirabet, que és la participació de la gent de Morella, no? I de la gent de la comarca. I això pues, realment el significa, el singularitza com a festival i manté, a més, aquesta filosofia, que és una filosofia pues, clarament no només a favor de la difusió, sinó també de la participació i del compromís en la cultura. Ricardo Mirabet va ser el que va proposar a l'Ajuntament de Morella la iniciativa de realitzar cada any aquest Festival Internacional de Música. En principi, la proposta pretenia recuperar l'orgue de la Basílica Santa Maria per tal d'evitar el seu deteriorament. Però, a més d'aconseguir-ho, des d'aleshores Morella és la seu d'una setmana repleta de la millor música. És del festival també, a part igual, és el difundir la cultura entre els morellanos. I per això, des de la segona edició del festival, pensé que era la de formar un coro formado per morellanos. Y eso no ha sido, a veces ha sido muy fácil, otras veces muy difícil, pero en fin, lo vamos llevando, como tú dices, 25 años. En ese sentido, al principio era un trabajo muy arduo por mí, porque yo hacía casi todo solo. Ahora tengo que agradecerle a Julián Pastor, que es verdaderamente el codirector de toda la parte coral y que me ha aliviado enormemente el trabajo, porque lo hace muy bien y me ayuda fundamentalmente. Luego quisiera hacer una pequeña referencia a cada uno de los conciertos. Vamos a empezar el domingo con un concierto conferencia que haré yo mismo a visita del órgano, porque resulta que la gente cuando ve un órgano, y aunque lo escuche, no tiene idea de lo maravillosa que es esa máquina que llamamos órgano. Se ven unos cuantos tubos, digamos que se ven unos 70, 80, con los órganos muy grandes, pero este órgano tiene 4.000 tubos que están distribuidos en muchas partes y lo esencial es ver cómo funcionan, cómo se sacan las sonoridades. En esta visita conferencia que ya es el tercer año que la hago, porque los otros dos vino mucha gente y se ve que les interesaba mucho, muestro las entrañas, por llamarlas así, del órgano, y les muestro el funcionamiento. Este año, como novedad, también llevaré diapositivas con fotos tanto del órgano como de los sistemas, de los tratados de organería, en que se demuestra cómo es el funcionamiento de un órgano y cómo se obtienen las sonoridades.
Tots aquells amants de la música podran gaudir d'un fum de recitals d'orgue o piano, així com dels millors conjunts vocals i instrumentals. Continua el darrer dels cursos d'estiu de la Universitat Jaume I que s'estan portant a terme a la ciutat de Morella. Aquest matí el ponent ha sigut el director del curs, Andreu Casero, que ens ha parlat d'informació i política. Seguint aquest curs tenim el nostre company Mario Adell. Continuen les ponències organitzades per la Universitat Jaume I d'este últim curset d'estiu. Avui la ponència es titula Informació i política en la televisió i serà impartida per Andreu Casero. Molt bon dia, Andreu. Hola, bon dia. Si no recorde mal, ahir vam poder sentir temes com immigració i racisme, avui li toca el torn a la política. Sí, en el nostre curs procurarem tractar un ampli ventall de temes al voltant de la informació en televisió i ahir vam parlar de com els mitjans construeixen la imatge i la representació dels immigrants i avui parlarem de com es relaciona la política en la televisió i com la informació televisiva és un recurs estratègic clau per a l'activitat política, no només dels polítics, també de la televisió. I ja se sap que molts mitjans de comunicació estan moltes vegades molt polititzats, no és així? Sí, una de les importàncies que té la informació televisiva per a la formació de l'opinió pública i per al comportament polític fa que es convertisca en un recurs fonamental per a condicionar el comportament polític dels ciutadans, per a convèncer-los, per a orientar la seva manera de veure les coses. Per tant, els polítics sempre intenten utilitzar aquest recurs al seu favor. Sempre intenten fer servir la informació per afavorir els seus interessos i els seus objectius. Des d'aquest punt de vista, habitualment, i parlarem avui d'això, els polítics posen en marxa mecanismes de control de la informació política per tal de que les seues posicions surtin afavorides. I aleshores la informació no és totalment imparcial, sinó que ja es decanta clarament a una tendència o a una altra. Jo mantinc la convicció personal que la informació és una construcció de la realitat. La realitat està formada per tota una sèrie d'esdeveniments i els mitjans de comunicació ens donen una versió del món que, si mirem diverses televisions, podem veure com d'un mateix esdeveniment hi ha algunes diferències d'interpretació. Alguns veuen les coses d'una manera, altres veuen d'un altre color, altres veuen la botella mig plena, altres mig buida. En definitiva, la informació és una manera de construir la nostra manera de veure el nostre entorn i de percebre la nostra realitat immediata. I des d'aquest punt de vista, sí que n'hi ha informació imparcial, però me costa d'entendre que n'hi hagi informació objectiva, perquè cadascú veiem les coses d'una manera. Bé, doncs moltes gràcies per atendre'ns una vegada més i esperem que sí, que vagi d'allò més bé la conferència. Molt bé, gràcies a vosaltres. I bé, nosaltres vos seguirem informant de tot el que ocorre a la Casa Siurana d'aquestes conferències organitzades per la Universitat Jaume I. Moltes gràcies, Mario. Ens anem ara a continuació a viure la jornada intensa que es va celebrar ahir al Poliesportiu de Morella dins del marc del 17è campionat d'estiu de futbol sala Ciutat de Morella. Setmana molt productiva i interessant per al campionat Ciutat de Morella amb els partits del dimarts i els d'ahir. En la jornada 11, la de nit, al primer partit el Barrilet Natural Optics guanyava per un ajustat 7-6 a Brasí. Al segon, els Porches emportaven la victòria per 5-2 front al Bisgargis. A la taula i a l'arbitratge van estar els jugadors de la Fonda. El primer partit tenia com a al·licient veure quin dels dos equips inaugurava la seva casilla de punts. Vist lo vist fins ara, el Barrilet Natural Optics pareixia que ho tenia millor que els de Brasí, que venien de perdre per aquell contundent 28-3 que els va fer l'Hotel Portell. Però en aquesta ciutat de Morella tot és possible, i Brasí va aparèixer un altre equip. El Barrilet, format per la seva majoria de jugadors de Cinc Torres, possiblement va notar l'esforç que suposa l'organitzar de l'aplec. Així, un partit que tenia un clar favorit va estar igualat en tot moment. A pesar de que primer se va adelantar el Barrilet per 3-0, al descans es va arribar amb un 3-2. A la segona part, Brasi va així molt enxufat i va fer grans jugades que no els havien vist fer fins ara. Es va posar amb una bona renda a falta de pocs minuts. Però Barrilet no va donar per perdut el partit en cap moment i va ser capaç d'empatar 6 a falta de pocs segons. En aquest moment va plegar la situació polèmica i decisiva de l'encontre. Els dos equips portaven 5 faltes cada un. Brasi va rebre una falta i tenia opció de doble penal. Va tirar Jandriño i va fer gol, però els àrbitres van anul·lar el gol perquè hi havia jugadors que s'havien adelantat a la línia de punts.
A la repetició del llançament, el mateix jugador va fallar. A la jugada següent, falta de braci per al Barlet Natural Optics, que també van tindre l'opció del doble penal. I aquests no van fallar. 7-6, i quedaven 7 segons, que no es van jugar perquè els jugadors de braci no van voler. El Barlet Natural Optics obtenia els seus primers 3 punts. Braci, ahir sí va aparèixer un equip, sobrant-li els nervis i la tensió del final del partit. Els gols del Barlet Natural Optics van ser 2 de Costa i Pablito, i en feien un Aitor, Ivan i Fran. Els gols de Braci van ser 3 de Jandriño, i Diego, Ronaldo i Gustavo en feien un. I els 5 punts de millor jugador del campionat van ser per a Jandriño, els 3 per a Costa del Barrilet. Després venia el plat fort de la nit, encara que el partit anterior va tindre de tot. S'enfrontaven la xocolateria Els Porches i el Bisgargis. Encontre a cara o creu, amb l'accés a les semifinals en joc. Inici de gran partit, elèctric i vibrant. Molts de nervis i respecte pel que hi havia en joc entre aquests dos equips. Quan faltava poc més de 15 minuts per a plegar el descans, jugada clau, amb un penal a la favor dels Porches, que Javi Tena es va encarregar de fer pujar el marcador. Amb aquest resultat s'aplegava el descans. A l'inici de la segona part es va decantar el partit per als de la xocolateria, amb un gol de Jesús des de davanter pur. A partir d'aquest moment el Bis ho va intentar, però va acabar d'esquixar 0 per als Porches, amb un error a l'hora de traure una falta al seu favor. Així els Porches es van arribar a posar 5-0. El Bis, en els últims instants, li va donar temps de fer 2 gols de l'honor, un de doble penal transformat per Borja. D'aquesta manera, els Porches, amb un mal inici, està una victòria d'estar a les semifinals, i el Bis, que va començar a bé, ho té bastant complicat. Els gols de la xocolateria Els Porches van ser 2 de Jesús Mestre, que es van portar els 5 punts de millor jugador, un de Javi Tena i de Josele. Els del Bis van ser de Borja i de Marc Beibis, que va ser l'escollit amb els 3 punts per al trofeu de millor jugador del campionat. Aquesta nit, jornada 12, on dos equips, la Copa i Blanca, tanquen la seva participació en la fase classificatòria del Ciutat de Morella. Al primer partit s'enfronten del grup 2, Sectrol i la Cooperativa, i al grup 1, l'important Mas del Curro, front al restaurant Blanca. L'equip dels Quintos Paf 007 estarà a la taula i a l'arbitratge. La Conselleria de Medi Ambient ha començat a adequar les àrees recreatives i d'ús públic de la tinença de Benifassà. La Conselleria de Medi Ambient, Aigua, Urbanisme i Vivenda ha començat a adequar les àrees recreatives i d'utilitat pública de la tinença de Benifassà mitjançant la Brigada de Manteniment d'aquest parc natural. D'aquesta manera, el Mas de Boix o les Ombries de Benifassà estan sent habilitades per a poder acollir una major afluència de visitants que s'espera en aquest espai durant l'estiu. La directora conservadora del Parc Natural de la Tinença de Benifassà, Mara Tirado, va recordar que les comarques castellonenques dels Ports i el Baix Maestrat són una de les zones de la Comunitat Valenciana amb major tradició senderista. Una altra de les mesures adoptades per tal de potenciar la pràctica del senderisme en aquest parc de manera compatible amb la seva conservació és senyalitzar els senders incluïts en la xarxa valenciana. Alguns dels senders més populars de la zona són el GR7, que uneix Vallibona amb Morella, el que va de la Pobla de Benifassà al Vallestar o el del Vallestar al Fort del Vidre. El Parc Natural de la Tinença de Benifassà abarca un total de 5.000 hectàrees als termes de Castelldecabres, la Pobla de Benifassà, Rossell i Vallibona. La Tinença forma part del gran massís dels Ports de Beseit, que comparteixen les comunitats d'Aragó, Catalunya i València. Destaca entre la seva vegetació els pinars i els carrascals, mentre que les vertents interiors domina el pi negral. Pel que respecta a la seva fauna, el grup de vertebrats més divers és el de les aus, encara que els carnívors també estan ben representats. Els termòmetres de la nostra comarca han experimentat avui una forta pujada que per ells no es quedarà ahir. El de l'Observatori Oficial de Morella ha marcat una temperatura màxima de 29 graus i mig. La mínima, esta passada matinada, també ha estat prou alta. Sense arribar a nit tropical, ha estat a una de les més càlides de l'estiu, en 18 graus i mig. A Vilafranca, el dia ha estat sensiblement més suau. La màxima marcava 28 graus i la mínima, sent superior a la d'ahir, encara es pot considerar fresqueta. Sol és 13 graus i mig.
Les previsions meteorològiques apunten a un augment gradual de les temperatures per als propers dies. Demà es superaran els 30 graus. El total de precipitació que ha recollit l'Observatori de Morella, en el que portem de mes de juliol, ha sigut de 15,3 litres per metre quadrat. Vilafranca n'ha recollit 2,2 litres per metre quadrat. El registre d'acumulat en el que portem d'any suma a Morella 466,8 litres per metre quadrat. A Vilafranca suma 481,2. El sol ha sortit avui a les 6:51 del matí. La posta ha començat a les 21:21. Hem gaudit de 14 hores i 30 minuts de llum natural, 2 minutets menys que el dia d'ahir. Coneixem les dades del temps, però ara anem a viure el que ens conta el nostre company José Agustín Amela. La situació meteorològica avui dijous i durant els pròxims dies divendres, dissabte i diumenge és de plena estabilitat en totes les capes de l'atmosfera. Per tant, s'espera un temps estable, sec, assolellat en tota la zona d'esports i del Maestrat. Les temperatures aniran pujant poquet a poquet. Avui dijous ja assolirem els 30 graus en moltes zones i ja per al dissabte i diumenge pot ser que arribem a 32, 33, 34 graus, sobretot a les fondalades del Vall del Bergantes. Les mínimes aniran pujant també i estaran entre 18, 19, 20, 22 graus en la nostra zona. Cara, els vents seran de règim pràcticament marítim, règim de brises del sud-est i del sur. Cara, la setmana que ve, el dilluns, continuarà el temps estable, assolellat, anticiclònic, però ja cara al dimarts es començaran a hi haver uns canvis en les capes altes de l'atmosfera, una entrada d'aire un poquet més fresquet per al noroest peninsular, i això farà que ja cara al dimecres i sobretot dijous i divendres de la setmana que ve tinguem alguna possibilitat d'algunes tronades aïllades en les nostres zones. Eixa inestabilitat pot durar inclús els dies 4 i 5, per tant, els primers dies d'agost, a partir del dia 3-4, podem tindre algun període d'inestabilitat. També de cara al 7-10 d'agost hi haurà un període d'estabilitat i hi ha una altra vegada, en l'últim moment de predicció, cara al 10-12 d'agost, cara a Sant Llorenç, i 11 i 12 d'agost, que haurà la lluna nova d'agost, podem tindre una altra vegada situacions d'inestabilitat. Per tant, ens esperen uns 5-6 dies de plena estabilitat, temps anticiclònic, pràcticament règim de brises en les nostres zones i un fort calentament solar que farà que hi hagi un temps pràcticament de ple estiu. La temperatura de l'aigua del mar a l'altura de Vinaròs, Benicarló, està al voltant de 24 graus a 24 i mig. Les dades fetes públiques per la Conselleria de Sanitat i Agricultura constaten l'alta qualitat dels productes agrícoles i ramaders que es produeixen a la Comunitat Valenciana. El Pla de Seguretat Alimentària constata l'òptima qualitat dels productes agrícoles i ramaders de la Comunitat Valenciana. La Conselleria de Sanitat i la d'Agricultura han fet públics els resultats del Pla de Seguretat Alimentària de 2006. Durant les inspeccions realitzades a terme l'any passat, es van prendre quasi 800 mostres i anàlisi d'aliments per a detectar la possible presència de residus de plaguicides en productes vegetals i el resultat, un 97,3% dels mateixos eren aptes. Mentre que per a la investigació de la possible presència de residus en productes d'origen animal, es van analitzar més de 4.500 mostres en un 99,97% de mostres aptes. Així mateix, en la recerca de contaminants presents en els aliments, dioxines, micotoxines, metalls o nitrats, entre d'altres, es van realitzar 465 mostres en un 98,5% de mostres aptes. Per últim, el control dels escorxadors, on se van analitzar més de 105 milions d'animals, també tira un saldo ben positiu. Respecte a les propostes de futur per a garantir la salut i la seguretat dels consumidors, el sindicat Unió de Menuts Agricultors i Ramaders del País Valencià considera que una de les qüestions en les que se tindria que fer una miqueta més d'èmfasi és en la traçabilitat dels productes. Traçabilitat que tindria que anar en l'etiquetat de tots els productes, tant vegetals com animals, ja que disposar d'un seguiment dels mateixos i el seu tractament seria molt adequat per a que els consumidors tingueren la certesa de tindre entre les seves mans productes d'alta qualitat. En aquest sentit, les administracions públiques i en especial l'autonòmica, segons el sindicat, tindria que fer un esforç supletori per augmentar els nivells de producció integrada i sobretot producció ecològica, ja que en la comunitat únicament hi ha 31 explotacions ramaderes ecològiques i 30.797 hectàrees de cultiu ecològic. A pesar de tot, des d'aquest sindicat estan convençuts de l'excel·lència de la producció tant vegetal com animal a la Comunitat Valenciana i es felicita als resultats del Pla de Seguretat Alimentària a tots els ramaders perquè són la reafirmació de l'alta qualitat de les produccions afincades a la Comunitat Valenciana. D'ací uns instants ens anem a Cinctorres per a viure intensament les poques hores que queden per a que comence
l'edició número 29 de la Plec dels Porcs. La 29a edició de la Plec dels Porcs té com a seu a Cinc Torres i quasi tot el poble s'ha volcat en la preparació. La comissió organitzadora comptarà amb la col·laboració de més de 300 veïns que per torns s'encarregaran de que tot surti com s'ha pensat. L'organització ha previst una ampla zona per deixar els vehicles i bancals suficients per a que puguin muntar-se totes les tendes de campanya que apleguen a Cinc Torres. Per altra banda, la comissió de la Plec ha signat un conveni amb la Creu Roja per a tenir cobert l'apartat sanitari. El vol dels coloms s'està convertint en un autèntic problema per a Vilafranca. Per això, des de l'Ajuntament es volen prendre una sèrie de mesures contra la proliferació d'aquest animal. Als darrers anys, el casc antic de Vilafranca ha vist incrementar de manera considerable el nombre de coloms que volen i fan la vida als teulats i ràfels de les vivendes. A la plaça de l'Església es poden observar els excrements dels coloms, tant a les voreres com a les escales de baixada de l'antic ajuntament. Les façanes d'alguns edificis també es veuen afectades per les restes dels coloms. Un altre edifici que està ple de coloms és l'ermitori de Sant Roc, que es troba en estat de ruïna. Pels seus teulats sempre es pot veure revolotejant una considerable colònia de coloms. L'augment de la població d'aquestes aus s'està transformant en un greu problema per a l'Ajuntament de Vilafranca, que ja ha iniciat alguns contactes per tal de trobar la solució adient. Hace unos años no existían casi que ninguna de estas aves en la población, pero poco a poco se han ido reproduciendo y últimamente pues empiezan a ser ya un grave problema para lo que son los edificios tanto públicos como privados. Hace unos años se pusieron lo que es el campanario y también en la iglesia. Se tomaron en aquel momento los responsables unas medidas que dejaron de entrar, pero estas palomas se pasaron por diferentes edificios del pueblo, en la plaza de la iglesia, después también muchísimo en lo que es San Roque, y la verdad que pues, los excrementos ensuciando las paredes donde pasan las noches, pues también llegan al suelo y la verdad es que es un problema. Sense cap dubte, la zona de la placeta de l'església és la que més quantitat de coloms alberga. Al campanar i a l'església ja no poden entrar, però sí a altres edificis com pot ser la Torre de Conjurar. Tractar d'acabar amb aquest problema és l'objectiu de l'Ajuntament, que pretén posar-lo en mans d'alguna empresa especialitzada. Demà a les 7 de la vesprada serà inaugurada l'edició número 29 de la Plec dels Porcs. Com podeu comprovar, aquesta és de l'edició número 28. Espero demà poder tindre la camiseta ja actualitzada. Han sigut moltes reunions, moltes visites a institucions, molt de muntatge, molt d'esforç, però pareix que ja Cinc Torres està preparada per acollir la festa comarcal per excel·lència. I allí, ho heu pogut comprovar, que avui estic soles, s'ha desplaçat la meva companya Anna Querol per a viure intensament el que estan sent aquestes últimes hores abans de l'inici de la Plec dels Porcs. Pues com dies, Miqui, estem a Cinc Torres, concretament en el que serà el menjador de la Plec. Quasi bé està, però també s'utilitza aquests dies, encara aquestes hores prèvies, i ne falten ja molt poques, entre 7 i 8, més o menys, per a que comenci la festa comarcal, s'utilitzi ja també com a punt de reunió, un poquet més que avall a dalt. En aquella porteta encara els membres de l'organització estan fent números, cridades de telèfon, i així s'estan acabant d'enllestir alguns cartells, alguns que porten llegendes reivindicatives i altres que marquen preus o zones de pàrquing i acampada. Hem vingut perquè volíem viure un poquet aquesta fase prèvia que segurament molta gent no sap que comporta tanta feina, tants d'esforços, però sobretot perquè a no res, perquè comença la Plec encara no teníem camisetes. T'he de dir, Miqui, que ja ne tinc, una roja per mi, l'altra negra per tu, així és que demà ja me les podrem posar. Jo me la posaré d'ací un rato perquè me n'he anat aquesta vesprada a passejar un poc per Cinc Torres per a, bueno, pues, a comprovar com estan totes aquestes zones i aquests servicis habilitats per l'organització. Però primer anem a veure un resum d'algunes dades que ja ens han facilitat.
La 29a edició de la Plec dels Ports té com a seu el poble de Cintorres i quasi tots s'han volcat en la preparació. La comissió organitzadora comptarà amb la col·laboració de més de 300 veïns repartits entre la zona d'aparcament, la d'acampada, les barres distribuïdes per el poble, el menjador ubicat en el parador de festes, les zones d'espectacles i les de concerts. Els darrers dies els organitzadors han tingut que enllestir l'infraestructura necessària per a que un poble d'al voltant de 700 habitants pugui acollir a més de 10.000 persones que segur que este cap de setmana acudissin a una cita que ajunte tota una comarca. En més ganes, si cap, que en altres ocasions, perquè el passat any, per primera vegada en 3 dècades d'història, ningú va voler organitzar la festa comarcal. L'organització ha previst una ampla zona per a deixar els vehicles i bancals suficients per a que puguen muntar-se totes les tendes de campanya que apleguen a Cintorres. En l'apartat de serveis no faltaran dutxes per refrescar-se ni barres per apagar la set. El menjador preveu poder servir fins 3.000 plats combinats diaris i altres tants entrepans. Per altra banda, la comissió de la Plec ha signat un conveni en Creu Roja per a tindre cobert l'apartat sanitari. De la seguretat, entre d'altres forces, s'encarregaran els bombers voluntaris de Morella que, des de demà divendres i fins a la cloenda, restaran a Cintorres. A partir de la vesprada de demà divendres, 20 grups musicals, entre d'ells Obrim Pas, Escarxoac, Gargamboys, Los Draps, Escalissai, Aspencat, Deslligats, de Garrofons, Almorranes, Garrapinyades o Agraviats, sense oblidar la música de dolçainers de la comarca, es sumaran a representacions de teatre de carrer i de sala, exposicions, conferències i debats que tornaran a posar davant de tot la llengua, la cultura i les problemàtiques que es viuen en aquesta terra d'interior. Estos són alguns dels números, m'ho han dit d'altres, hem vist com, jo no sé, dotzenes de contenidors baixaven fa un moment per a distribuir-se també per les diferents zones perquè el poble no se quede massa brut o més. I ara podem tindre més detalls perquè el nostre company Marc Guardiola acaba de passar per ací, ell també forma part de l'organització d'este 29 Apleca que, bueno, pues, té aquestes samarretes, una mica cansats, no, Marc? Molt cansats, però bueno, és la recta final i són els dos dies importants a partir d'ara. Portem pràcticament 2 setmanes de les vacances, que no són vacances, pels que hem estat les 2 darreres setmanes treballant moltíssim, moltíssim, estem esgotats, però ara queda la recta final, queda que els col·laboradors, que esperem i sabem què passarà, col·laboren com toca i a partir d'ahir 2 dies de festa i de molt de treball. Hem donat alguns números ara fa un momentet, com aquests més de 300 voluntaris que vos acompanyaran, encara que hagués volgut que hagués sigut a post de continu, però bueno, el cap de setmana ja està prou bé, veiem no que pare, això no pare. No pare el telèfon va tot el dia, sonant tot el dia, els que portem una mica a l'organització, anem així, d'un costat cap a un altre, ja tenim els walkies des de fa uns dies que és necessari, molt necessari, i les xifres, el que deies, mos n'han anat, moltes xifres, no esperàvem això, el número de contenidors mateix, ja han arribat 2 camions, n'esperàvem un, el número de vàters que ens arribaran esta vesprada, les barres, en tenim moltes més de les que pensàvem. Números a lo millor més elevats del que pensàvem, perquè s'ha fet sempre, s'ha intentat mirar xifres anteriors de la plec de Morella i de la plec de Forcall o de Portell i s'ha intentat reduir, era el compromís que teníem de reduir fins a 2 dies primer i després reduir costos, si no els pobles menuts després ens han dit que ho tenen molt complicat per fer-ho i a partir d'ahir les xifres una miqueta més menudes. A pesar de tot, quant costarà aquesta plec? Quant se té que traure? Hem de traure uns 100.000 euros, a partir d'ahir aniríem bé. 100.000? Sí, perquè les xifres són 100, de 150 i de 150 i una miqueta a Morella i a Forcall, són les xifres oficials. Nosaltres no volíem espaltar al poble, hem dit a cada un el que haurà de gastar i el que no, les diferents comissions, però s'ha d'arribar sobre una xifra així. Esperem que no calga ni arribar als 100.000, que entre els 40 i pico d'espectacles i els 40 i pico del menjador d'ací, per exemple, i de barres, es pugui arribar. 80-90.000 euros aniríem molt bé, la veritat és que volem això, arribar a pagar-ho tot i ja està. Us acompanyes a fer una volteta per ahir a xerrar amb la gent? Sí, clar que sí, anirem. Pues, si te pareix, primer mirem un poc com va néixer tot este esforç conjunt, ja fa, pues això, quasi bé 30 anys, és la 29a edició, però en realitat... Són 30 anys ja. Però soles 28 a plecs. Ahir mos hem quedat el de l'any passat, per això este any volem reviscolar, a veure què passa. Doncs pues anem a veure aquest reportatge que hem preparat sobre unes quantes dades històriques de com va ser que va néixer esta festa comarcal. La Plec dels Ports és un dels esdeveniments més singulars fruit de la materialització d'unes inquietuds democràtiques a nivell comarcal que es van començar a sembrar a meitat de la dècada dels 70.
Abans de la dictadura eren diferents les reunions dels joves per a reflexionar sobre la situació de la nostra comarca. Es parlava de despoblament, de falta de treball, de medi ambient. Aquestes reunions que es duien a terme al Col·legi de Morella van portar algunes conseqüències. Entre d'altres, es van crear les primeres granges comunals de la Mata o d'Herbers, entre d'altres. A més, volien desmarcar-se del règim franquista i recuperar el sentiment de llibertat en aquesta comarca. Aleshores, va eixir a la llum la revista Els Porcs, una revista escrita en valencià amb un gran caire reivindicatiu. Després de tant de temps de centralització, de polítiques dures, era necessari construir el País Valencià des de baix, és a dir, des de les seves comarques, aconseguint una identitat pròpia. Els joves d'aquesta, la nostra, van començar a lluitar per desvincular-se de la referència castellana del Maestrazgo, ja que no trobaven representativitat, i apostaren per una comarca pròpia, la dels Porcs. A la fi va néixer l'any 1978 la Plec, a la Todolella, sent aquesta la primera trobada de gent jove que, a més de reivindicar, volien fer festa i compartir les seves vivències sota la mirada de les autoritats del poble, a les que no els feia gens de gràcia tot allò. Eren molts els grups de cançó que s'aproparen a les nostres terres, cantant en la nostra llengua, la que mai vam deixar de parlar en els nostres pobles. I l'esdeveniment continua i propicia que cada any, d'una forma tradicional, la darrera setmana de juliol, cada poble siga escenari d'una trobada política, festiva i, per damunt de tot, comarcal. Per primera vegada des de la seva creació, el passat any no va haver aplec, però enguany, en l'impuls dels joves de Cintorres, l'aplec reviscole. Bueno, així està la secció que s'encarrega de tindre tot el que fa falta en goig, a vori, si ves lo que la gent... Tot en una quantitat ja pa que no se quede ningú fa. Claro, és molt important que la gent s'alimenta bé, no es toqui de festa i pues, nosaltres treballarem pues, pa que sigui així. Ara tindrem una primícia, el got de la plec. A vori, Paula. Hola. Hola, cos de goig. Sí, molts de goig, molts de goig. No. Sí. És que ho repassem tot, anem per totes les aplecs i a comprar la camiseta tots els costos. Però no han fet 3.000. 3.000 euros. Se vendran a un preu. A un euro. L'audiència que farà una obra que es diu l'audiència irreal, que tot el món diu que és molt divertida i suposo que el teatre és el més important que portem. Samarretes exacte, no t'ho puc dir quantes, i n'hi ha dos dibuixos, un de gran i l'altre de petit. Una és la que portem ara. Sí, la que li hem comprat, una de color roig, l'altra de color... La de color negre i la del dibuix de petit, que és diferent, són com els bolsos. I després de música, pues, Obrim Pas i Pirats Sound System, que és un grup bastant nou i que està agarrant bastanta fama. O sigui que també tenim bolsos. Mos pots ensenyar els bolsos, per favor? Ui, és que així tenim de tot, claro, així. I no sé, home, tots els grups de la comarca també suposo que estaran bé, perquè són d'ací de la nostra terra i estarà bé veure'ls a la ple. Més o menys uns 6.000, això. Bueno, com podeu veure, tenim així un bon desplegament de planxes, fregidores, hi havia aquella part i... Xulo! Directament que té la samarreta de petit. Que és en color roig. I en el lema. En el lema, claro. Reviscolem. També tindrem calamars pa fregir. I, bueno, després a les planxes se faran els bocates de panxeta, xorizo i pues, tot lo que hem preparat. Així acaba el nostre estiu del dia d'avui. Poden seguir informats als informatius d'Esport Ràdio, Cadena Ser, al 89.0 de la ràdio. Demà a la mateixa hora tornen en edició migdia i en edició nit el nostre estiu. Que acaben de passar bé el dia i fins demà. Adeu!